Heu tingut mai FOMO? És la por generalitzada a que t'estàs perdent coses. Esta por a perdre't experiències que avui en dia està molt fomentada per les xarxes socials. Et pots passar hores mirant històries d'Instagram i TikTok sobre com amics estan amb altres amics de viatge, a bars, festes i discoteques de diferents ciutats a diferents llocs i tu mentre estàs tancat a casa perquè has volgut o perquè no compten en tu, o les dos en el meu cas. Ja sabeu que a vegades exagero per augmentar el drama, però és així. Des de sempre he portat una vida íntima, per no dir solitària. Sempre he preferit anar al meu rotllo intentant no respirar drama. Bé, ara farà conyes, volia introduir el fil musical d'alguna manera. Anem a recapitular en un extrat de La Vanguardia que diu així: tenir FOMO ara s'entén com una mena d'ansietat social caracteritzada per un desig d'estar contínuament connectat amb el que uns altres estan fent. Les persones en aquesta patologia busquen constantment una interacció en xarxes socials perquè se senten inseguretat en estar absents. Què estaran fent els meus amics? M'hauran deixat de costat? Pues jo sóc aquesta persona i la veritat que uso bastant la muletilla de és que no importo a ningú, ningú me busca, ningú vol saber res de mi i varios etc. El cas és que aquest sentiment se basa en realitats. Al fi i al cap jo estic sol, primera i principal, perquè vull i em surt d'allí baix. Ningú mana ni controla la meva vida, sóc jo qui assumeix els meus actes, encara que moltes vegades no vull assumir ni actes, ni responsabilitats, ni sèmens ajenos. Però has de passar per l'aro del que fas i ser conseqüent, i a la meva manera ho soc. Per a altra gent no ho serà perquè cadascú entén, sent i viu la vida d'una manera particular. A mi m'ha costat encaixar en molts sentits des de petit i al final he crescut sent una persona insegura, tímida i seca emocionalment envers els altres. Llavors, jo sóc la típica persona que a les meues 4 amigues los hi dic aviseu-me, dieu-me algo, i ella és en plan, pues si després no vens mai, no vols fer res, tal, i jo, sí, pues sí, exacte, jo vull estar enterat del que passa, de quan queden, del que parlen, però no vull sortir a la societat, no vull socialitzar tantes hores, perquè m'he acostumat a ser una rata solitària i estar en gent moltes hores em drena energia perquè no estic acostumat. Ho disfruto i és necessari quedar en amics, clar, però me toca fingir que sóc una persona sociable, que les persones creixem i anem canviant, però el resum de la meva vida és que acostumo a anar a la meua, encara que de tant en tant necessito feedback social i no m'ha importat com estava jo física i emocionalment. No és fins fa un temps que m'he prioritzat en alguns sentits. He començat a conèixer-me i d'estimar-me no en parléssim, que és una mica batalla perduda. Estic desitjant ser una iaia perquè a certa edat te la pela tot i fas el que vols sense sentir-te condicionada, coaccionada, mal penetrada. Res, tu a tu aire, lliure i mirar per tu, per la gent que no és una rata i t'importa i a córrer. Però fins a arribar a aquest punt hem de passar per moltes experiències. Una de les coses que sento és que hi ha una por generalitzada des de fa temps que és fer plans tot sol. I a mi també m'ha passat això de no vull anar tot sol a veure això encara que m'agradaria molt i seria viure una fantasia. Pues una xama se va interessar i al final no va passar absolutament res. Vaig anar sol i vaig riure, m'ho vaig passar teta i com si res. Si hem d'aprendre algo de la soledat
és a escoltar els nostres desitjos i no reprimir-nos. Precisament és quan ningú ens jutjarà. Que vols tocar-te la huevera, el coño X, genital o no? Tira't al sofà tot el dia mirant sèries i pel·lis? Endavant. Que vols anar despullat per casa? Endavant. Que vols anar a veure una obra de teatre, al cine, 1000 etcèteres? Endavant. Al fi i al cap, tots estem sols. Tots. La cosa és que en la nostra solitud podem fer companyia a algú altre i esteu sols junts. Jo ho veig lògic. Deixeu-me en la meva lògica, vale? Ja arribareu i ja me comprendreu. Però és cert, jo he estat uns dies sol i estava una mica loca buscant plans. Pensava, no me puc passar 3 dies tancat a casa, tinc que aprofitar, que ningú me diu res, casa sola per a mi, llibertat total. Què ha passat? Pues que la gent està ocupada. La gent té altres coses a fer. I vaig acabar com una mare soltera, monoparental, en el meu fill, que és un gos, si sóc. Pues aquell dia a les 8:30 del matí me vaig fer raviolis, que me van durar 3 dies. Vaig anar amb el gos a comprar, a limpiar el cotxe, coses que necessitava, pensar en mi, en els meus desitjos, què m'apeteix fer, què em fa falta, què pugui fer al meu aire sense tindre la necessitat d'estar acompanyat. També a l'altre dia, follar en un home casat per a no perdre la rutina. Clar que sí. Vaig quedar per fi en una amiga. Vaig mirar l'stream de Illo Juan jugant al Simpson. Este tipus de plans xorra, a mi ja me van plenar aquells 2 dies. Jo ja estava satisfet. Eren dies per no pensar, no ratllar-me, no frustrar-me i mirar per mi. I clar que anar a fer la compra sol no és com tindre que anar al teatre. Se fa més evident que vas sol, mentre que la majoria va en família, parella, amics, algun amant potser també. Però no vaig ser l'únic. Una dona que es va sentar al meu costat, per exemple, anava sola també. I els dos vam disfrutar de gordes. Vos recomano l'obra, per cert. Volia fer posca d'això i no ho he fet al final. El problema és sentir-te el melic del món. Ojo aquí, això va per mi, que ningú s'ofengui i me cancele. Si alguna se sent reflexada, que sàpigues que en això no estàs sola. El cas, abans de sentir que t'estàs perdent coses, que la gent gaudeix sense tu, que ningú pensa en tu i potser no els importes, efectivament a molta gent no li importes i per això no t'has de privar de fer el que et surte del cony. No tens les mateixes experiències que les teues amigues, no estàs fent el viatge al que te van invitar, no estàs al bar perquè les teues amigues no t'han dit res. Cadascú té les seues experiències i creix al seu ritme. Pensen que ets una gusana, ja no ets una sapa marrana, ets una gusana i t'estàs desenvolupant. Estàs desenvolupant les teues ales per a poder explorar el teu ritme, sentir el teu ritme. Tot arribarà. Ens passem el dia odiant la vida i desitjant fer altres coses que no sigui estar a la faena, estudiant les numeroses responsabilitats que tingues. Però què faries en este temps? I tombar-te al llit, a rascar-te-la i masturbar-te és un bon pla també, no dic que no. Estar tirat consumint YouTube i Twitch sempre ha sigut el meu pla top, per no fer res i no pensar en la meua miserable vida. Però a vegades sí que penso en que la frase de millor sola que mal acompanyada és una basura tremenda, però potser a vegades per estar FOMO, per buscar i generar experiències, accedim a fer plans basura o a quedar amb gent que no t'aporta res. És millor que vagis al cine tot sol, la veritat, que quedar en aquelles tòxiques que et devien diners. Estar sola no és dolent, no té per què ser sinònim de abandonada, aparcada, marginada.
És sinònim de que vols mirar per tu i rascar-te el conyo com una reina a casa si és el que desitges fer i que ningú perturbe la teua pau, els teus xacres, tot el teu ser. Por a perdre-mos experiències sempre en tindrem en la merda de xarxes socials, però si has passat temps en tu mateixa fent allò que volies sense necessitar algú, també és bo. S'ha de respectar que moltes vegades no volem que la gent ens maregi. Tots passem per moments i dies que no vols veure a ningú ni parlar amb ningú i estar al teu aire. Hi ha gent, com jo, que estos moments duren dies, setmanes, a soportar amors i la que soportem. No sóc una persona que socialitza constantment. Jo ja tinc prou sortint al món un rato i mentre, a seguir creixent com a persones i xingant en homes casats. En un altre ordre de coses, també vull comentar que, clar, són importants les amistats. Has de tindre contacte i socialitzar de tant en tant, encara que te costigue, querida oyenta, perquè si no acabes desquiciada i loquita com jo, fent-te paranoies i pel·lícules al cap, i acabaràs desconfiant de tots i necessitaràs teràpia, cosa que jo no te penso pagar. Jo sempre acabant en missatges positius, soc icònic. Tot això és molt idíl·lic també, perquè quan em proposen un pla me costa acceptar depèn les persones i depèn el què. Pensava fingir en este episodi que sóc una meuca empoderada, però realment no ho sóc. Busco fer coses com mirar Netflix 6 hores seguides per no pensar i mantindre el cap ocupat i enfocat en algo que no sigui la meva vida. Sóc una persona que vol evitar conflictes, evitar sentiments incòmodes, evitar socialitzar, si és possible. Soc especial, funciono diferent i prefereixo pensar que m'estic protegint abans que amargant i destruint. Estem en una era en què tothom està ocupat per responsabilitats laborals, familiars, relacions afectives vàries i qui trau temps per a tu és molt valuós. És important tindre una xarxa afectiva per a quan et faci falta, que s'interesse per tu i et done la seva amistat i suport. Cuideu-vos, xames, que el món està fatal.